Benvinguts a Motzeta, avui estem a un lloc mític, estem a l'Ovella Negra i a més parlarem també amb un grup mític. Parlem amb en Guillem Soler i en Jaume Nin de Buos, com esteu? Molt bé. Molt bé. Què tal? Us agrada aquest lloc? Sí, ens agrada, però ens agrada ple de gent bevent cervesa de litro, així ens agrada menys. no? Clar. Però segueix tenint el seu encant i la seva màgia a les parets, aquí es nota que han passat coses Trapelles. guapes. Sí. Curtit. Aquí sí, es nota que hi ha hagut vida aquí. La veritat és que sí, però bueno, esteu aquí per parlar del vostre nou disc, del Dia de la Victòria, un disc que ha sortit fa poc, i quines són les primeres sensacions que teniu? Pues de moment molt bé, no? Allò, el que comentaves tu, hi ha moltes... L'Spotify està que treu fum i el que estem rebent de feedback és molt bo. És que tot sigui dit que en Guillem no para de mirar l'Spotify perquè està viciadíssim, li encanta veure. És que mai ho havia tingut, realment la tecnologia va avançant molt ràpid i jo mai havia pogut gaudir d'un sistema com ara, que hi ha això de l'Spotify for Artists, que a temps real vas veient com van pujant les escoltes de cada cançó i tal, és com si m'ho haguessin dit fa 5 o 7 anys quan vaig treure els primers discos que podria saber al moment quanta gent està escoltant, doncs no m'ho hagués cregut. I una mica doncs, també m'agrada saber què és el que a la gent li agrada més, doncs, per no deixar-me una que després la gent no vingui al concert i digui no, heu tocat aquella, que m'ho diuen sempre, però que m'ho diguin el mínim possible. Perquè parlem precisament de concerts perquè sabem que estem en una situació complicada arran de la pandèmia i que el disc és una aposta arriscada, perquè pot sortir bé o pot sortir complicat. Bé, és el que tu dius, és una aposta complicada, però nosaltres ja vam dir que el trauríem i com tenim paraula, doncs aquí està el disc. Però sí, la veritat és que és complicat el tema perquè els grups vivim bàsicament dels concerts. Perquè com us poden fer suport, per exemple, les persones que us escolten? No, suport en fan a tope. El que han de fer les institucions és entendre que la gent ha de poder treballar i que no pot ser que deixin fer una missa a la sala de família o en el metro, o al tren, o al bus, o a l'Ikea, o al Zara, on no hi ha cap traçabilitat, on ningú sap qui entra, ningú sap qui surt, on no hi ha distàncies, on no hi ha res, i en canvi els que fem concerts, que tenim la traçabilitat perquè amb les entrades sap qui ha entrat i qui no, tenim les distàncies, tenim la gent mirant cap endavant amb un morrió aquí posat, què més volen que fem? Jo entenc que no es pot fer un concert com es feia abans, això no ho estem demanant, això seria de gilipolles, no?, demanar això, però que amb les mesures i les maneres que ja hem vist que es pot fer, impedir que puguem fer concerts, és que ho trobo increïble. Si la gent no pot fer més del que fa, el que han de fer són els que manen, deixar-nos respirar una miqueta. I que si parlem d'economia, la cultura també mou molts diners i molts llocs de feina. A dia d'avui encara no ens acaben de respectar i no tenim tanta força com altres lobbies, però bueno, ens hem de tenir paciència i tard o d'hora, quan ens deixin fer-ho, encara ho disfrutarem més perquè les coses que costen, després quan arriben encara s'assaboreixen millor. I quines ganes, per favor, de concerts. No m'ho diguis. Però parlem també més del disc, que són 15 temes, o sigui, que sembla poc. Que teníem tot el dia amb el pijama allà a casa, no ens deixaven sortir de casa, no podíem anar al bar, no podíem fer res. I sou uns quants també. Doncs tot el dia composàvem. Perquè, o sigui, heu estat composant durant la pandèmia només o també veníeu d'abans? Abans de la pandèmia ja ens vam agafar un any de parada perquè no havíem parat mai i ens vam agafar un any per composar. I després va venir tot això que encara ho accentua més perquè ja teníem tot aquest any dedicat a això i el fet de només poder estar a casa sense poder anar a un bar ni a un restaurant i al principi no era ni una botiga, doncs també fa que et passis tot el dia tocant la guitarra i fent cançons, no? Algú ho ha sortit, doncs. Per mi va ser com una teràpia, o sigui, el fet d'anar-nos enviant cançons, tot el grup enxufat, mira, jo he ficat aquest arranjament, hòstia, què et sembla, no sé què, tal. Hòstia, a mi em va anar molt bé, perquè em va passar molt més ràpid i quan em vaig donar compte ja estava a la platja banyant-me i dic, hòstia, m'ha passat més ràpid del que em pensava. I pel que fa al disc teniu moltes col·laboracions, o sigui, d'aquestes 15 cançons hi ha col·laboracions com ara, per exemple, amb Just Woman, però després tenim el tema El Dia de la Victòria, bueno, i Stay Homes, òbviament, que estan també dins del grup mateix, però tenim El Dia de la Victòria, que a mi em sembla el crossover català més ambiciós del 2020, perquè tenim a Miki Núñez, a Su i a Lil Dami. Mira, la veritat és que entre ells es porten de conya. Nosaltres amb cada un d'ells ens portem superbé i ens feia il·lusió juntar-los tots. Per nosaltres, ho dèiem al grup, o sigui, veiem que eren els 3 talents més guais que estaven sortint. Amb el Miki sempre ho explico, o sigui, és un tio que és que el cabron és igual de maco que quan cantàvem al grup de versions i no el coneixia ningú. O sigui, tu trobes el Miki i és que no ha canviat gent, no? O sigui, hi ha gent
que triomfant una quarta part que ell s'ha tornat gilipolla perdut. Amb l'Asuns portem superbé des de que va començar i amb el Dami igual, o sigui, amb ells hem viscut 1000 batalles i entre ells també es porten molt bé perquè el Miqui i el Dami són de Terrassa i es coneixen i van al gimnàs i fan de tot i, bueno, i amb la Su també anaven a la colla, vull dir que al final... Tots són una colleta gran. Sí, exacte, vull dir que ha sigut com molt fàcil, molt còmode i també m'agrada, no?, el fet aquest de veure gent jove amb tant de talent, saps, que dius, uah, joder, qué bueno es este tío, no? O aquesta tia, la Su, que bé que ho fa, no? Vinga, va, per què no cantem una junts? I és maco fer-se suport entre tots, sobretot ara. Però bé, el disc es diu El dia de la victòria i anem a veure si vosaltres aconseguiu una victòria avui, perquè des de Munt Z us volem desafiar a un futbolí. Així que, si us sembla... Futbolí, hombre, Mare de Déu. per favor. No em vaig tirar hores jo fent futbolins quan no anava mai a classe, estava tot el dia al futbolín amb el Canut allà al cendrer, i tu saps el que és picar-me al futbolín? Hauràs entrenat, no? No. Mare de Déu. M'havies d'haver picat al Fortnite, que allò ens en guanyaries tu, però el futbolín, que allò és orgànic, Però això allò és analògic. Això s'ha No vist tens res a abans. fer, no tens res a fer. Bueno, doncs ho intentem i parlem mentrestant. Vinga, va, fot-li. Comencem el futbolí amb bus i pel meu equip tinc en Jerry, estàs preparat? Home, són 4 anys d'experiència, 3 al mercat professional i ara preparat aquí per guanyar No, aquest. vale, he anat a buscar el Jerry perquè és un màquina, això no us ho he dit abans, No, Sí. s'ha colat. Es complica la cosa, es complica. Vinga, doncs doneu-li. Sí, ja li podem donar? Vinga. Ai, per favor. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. No, home, Massa. és 1-0, no? No ha durat ni un minut, o sigui, aquesta ronda. A veure, anem a començar per una pregunta molt bàsica. Quina és la vostra cançó preferida del disc? Mira, hi ha una que es diu Àvia, que va dedicada a la meva àvia, que potser no és la millor, però és la meva preferida. I Jaume, la teva? A mi la que m'agrada més és Cada cop, que és la cançó que obre el disc i és una cançó que també... Una veu que crida. Ah, sí, una veu que crida, sí, és veritat, sí. Una veu que crida. És que diu, és la cobra el disc, dic, no? Que la cobra el disc és una altra. Sí, no, he confós. Ai! I tal. Ui! 2-0. Vinga, Ha sigut tan som pròpia. mai sigue. Vols fer una pregunta o prefereix que te'n fem 3 més? No, feu nosaltres una pregunta, feu-nos una pregunta, vinga. Quan vau començar a dedicar-vos a tot això de la comunicació? Fa molt o què? Jo comunicació sí, perquè sóc periodista, per tant fa 4 anys, 4 i alguna més. Tu, Jerry? A l'abril o així. Aquest abril? Sí, vaig començar a fer vídeos a TikTok i així em va anar. 3-1. 3-1! Sí. No, vinga, millor festa. Pues la millor festa jo recordo una que vam fer a Esterri d'Àneu, que Sí, cap hòstia. hotel ens vol allotjar. Ja estem batats a tot el Estem poble. batant a tota la vall d'Àneu perquè vam anar a tocar i un any la vam liar pardíssima. L'any següent ens volien tornar a portar, però l'hotel aquell ja no ens va dir que no ens allotjava. I ens van ficar en un hotel que hi havia spa, recordes? sí. Ens van dir, sobretot, o sigui, no la lieu per la nit. No, per la No, dia, no. no. I la vam tornar a liar. Però molt gorda, però del pal, tots a un balcó, caient matalassos per la finestra, penya baix, així, bueno. Amb una habitació tocant la guitarra fins les tantes... Un desastre total. I llavors l'any següent ja ens van trucar i ens van dir ens agradaria molt que vinguéssiu a Esterri d'Àneu, però No estem haureu allotjats. de dormir ja fora de la vall, en un hotel ja a Sort o a Tremp. 4-1. 4-1! Què tal? Què nos va? Sí, Joaneta. No. Vosaltres deveu estudiar molt, perquè això del futbolín... Sí, Saps allò com... tot. a veure, qual és mi càmera? Esa? Hola. Sí, segur. No havies de fer una pregunta. Sí, algun cop heu tingut algun... No ve. Com ho veieu? El fotrem Estic o no? molt tensa. Anem 8-1 i està tensa encara, imagina't. Si anéssim 3-3, com estaries? Fes-me una pregunta, va, fes-me una pregunta, que te la responc mentre entra la pilota. 8-1, la resposta... Qui és el més boig del grup? El més bo del club soc jo! Alguna pregunta per vosaltres? On us veieu d'aquí 5 anys? Hosti, jo em vull veure a la ràdio. Jo viu. Es canvien també. Vinga. Ah.
Vinga. Vinga, va, fem la Vinga, revanxa, vinga, que ha anat vinga. just, ha anat just. Però jo vull amb el Barça, que es nota que aquests estan trucats. Va, anem amb l'Espanyol. Bueno, Vale, cap 10 a problema. 1. Vols 9 a 1. vols Hem de fer- perdut. Posa una mica davant, així ens Sense ajudem amb ajudar. vidilla. Vale. Algú va dir que l'important Noia era darrere. participar. I aquesta gent ha participat. A mi sempre m'ho diuen al llit, això, l'important és participar. Sí. Home, Que ho sí. sabrà tota Catalunya. Ai, ara. merda. Què tal? Quan anem 3 a 0, Directors, torneu-me a la meva secció. El proper dia juguem a alguna una miqueta més digital, alguna una mica més... A la Monga, per Fortnite. favor. Sí. A la Mongus, això. Que els hi preguntem, Jaume, no tens cap pregunta per ells? Ah, però no s'hi val fer! Que cabron. Entretingut. I la pitjor festa quina ha estat? Ara li fotrà la pilota quan estiguis esperant la resposta. La pitjor festa... Veus? T'ho he dit! T'ho he dit! No sé, mira, quan començàvem, te'n recordes aquell cop que vam tocar una plaça de bous a Ulldecona i se Sí. n'anava Però la llum? no! Hòstia, és veritat, sí, sí, No sí. podíem fer el concert, vam anar allà i no vam poder tocar perquè saltava la llum. Ara, amb el temps, hem de dir que no es va fer el concert perquè un membre del nostre grup Sí. va tirar una cervesa o el caixetí on s'enxufaven totes les coses. O sigui, era ell el que no valia. Sí, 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 nosaltres sí. dèiem, oh, quina merda, i quan vam tornar amb la furgoneta, Us ho va explicar. el baixista va dir Que havia per sigut què no jo. hem pogut? Diu, perquè m'ha caigut la birra damunt del caixetí, saps? I havia Sí, sigut sí, culpa sí, nostra, sí. saps? Ah, no tinc més boletes ja? I ara ja més boletes. 7-0, no? 6-0. 7 a 0. A mi em fa patir el Jerry perquè al final l'agafarà i la fotrà amb la mà. Hòstia, hòstia. El tio està amb una ànsia i tinc por que l'agafi i l'enxufi amb Li l'altre. fotré tan fort, ja veuràs. No, no, no. No, no. Oh, no, és que ni a la mà el faries. Ja. És broma, eh? No, no, no és broma. No ho és. No, a casa. Bueno, di tu. Vale. Un plaer, eh? Bon partit, bon Estàs molt partit. renyit, molt renyit. El dia de la victòria. Ha estat bé, no? El dia de la victòria ha sigut avui. Ha quedat clar, no? Però bé, anem a recordar on us poden escoltar, esteu preparant concerts, anem a fer una mica de promo. Ens poden escoltar a l'Spotify i ens poden veure de concerts, Jaume, amb els teatres, no? Tard o d'hora... Sí, amb la gireta ens aquesta que deixaran estem fent treballar, de teatre, sí, correcte. I tenint en compte que heu fet una aposta arriscada, però què heu fet perquè ho havíeu promès. I està molt maco, això. Clar. Així que res, moltes gràcies i ho anem seguint. Moltes gràcies a vosaltres, felicitats pel programa. Apa!